Los organizadores del Festival Diania han anunciado su cartel definitivo esta semana. Los días 25 y 26 de marzo, bandas y grupos de distintos estilos musicales actuarán para el público de Ontinyent, una alternativa en la que también habrá actividades culturales. També tot el caràcter social que ha tingut el Diania, no? Comptant també amb col·lectius, fent tallers participatius, fira d'entitats, que bé, que ja anirem anunciant pròximament. Algunes de les bandes que actuaran són les valencianes Aspencat, Els Catarres o Zero Coma. I va il·luminant els somriures de la meva gent. Metamos el nudo para no dejar salir palabras adulteradas. También los sevillanos O Funquillo y Narco, entre otros. El sevillans O Funquillo, que fan funky ben elaborat i de qualitat des de Sevilla. També vam anunciar Aspencat, una banda que està pegant fort ara a nivell valencià i estatal també. Els Catarres. I també vam anunciar El Diluvi i La Troca amb Matanuska, que ens pillen més de prop. I ara, ahir, vam traure ja el cartell complet d'actuacions musicals a les que a estos grups se'ls suma també Narco, Rasus Clay and the Flow Fanatics i Plan B, no? I a banda dels Inèrcia, Zero Coma i Va de Bo. Según los organizadores, se trata de artistas de primera fila y de probada trayectoria que llevan años llenando escenarios de toda la península con sus respectivos y cuidados estilos musicales. Enguany tenim la novetat de que hi haurà un segon escenari gratuït al Parc del Llombo. Todos estos grupos realizarán sus actuaciones las noches del viernes 25 y el sábado 26 de marzo en la tercera edición del festival. Una forma distinta de pasar las vacaciones de Pascua. Enguany el Festival Diania l'organitza una nova cooperativa que hem fundat alguns membres de l'Assemblea de Joves Meruix, no? Que és la que venia organitzant el festival Diania estos dos últims anys. I enguany encetem un nou projecte més de caràcter professional, però mantenint l'essència d'este festival, no? amb els grups que tocaran en els escenaris, grups de la seva envergadura important, no? I també de les nostres comarques.